Vull cafè, una tasseta, després de dinar, després d'una sobretaula, relaxada o animada, avorrida, rabiosa, el cafè tot ho arregla. Vols un cafè? Fem un cafè, quedeu. Un dia fem un cafè, excusa meravellosa, rudimentària, recurrent, a vegades enginyosa. Una excusa per no quedar en mala companyia. També ens val quan no sabem què demanar, cafè o te. El cafè és més car, més intens, més excitant, més aromàtic i especial. De xocolata, caramel, canyella, descafeïnat. De països exòtics, per imaginar terres enllà. Torrefacte natural, melita o tradicional. En càpsules o en bossetes, o bé en paquetets. En pols molls o en gra. Es fon amb la mantega. Cafè amb llet, unes galetes, marmelada i mel, de Maite Soler.